Neo. Tortugues marines en perill. A les aigües del Mediterrani aguaiten perills que no imaginem. Assassins invisibles amb urpes d'acer que acaben amb les tortugues dels nostres mars. La majoria de les tortugues que moren al Mediterrani són víctimes de l'home, en concret dels seus arts de pesca. Les xarxes o els hams no discriminen les seves preses. Avui dia els pescadors estan conscienciats d'aquest problema i col·laboren amb institucions com la Fundació CRAM, dedicada a la recuperació d'animals marins. Fa més de 15 anys que el CRAM està treballant junt amb els pescadors per intentar disminuir l'impacte de la captura accidental de tortuga marina mediterrània quan es pesca per la flota de palangre de superfície. Però en aquests anys més de 500 animals han sigut recuperats i operats i reintroduïts al medi després d'aquest tipus de captura. Tota aquesta experiència ens ha portat també a veure que el sedal, la línia, és una de les causes de mort més importants que hi ha quan se'l passen i produeix trastorns digestius. Per això, des de fa ja algun temps, en el Ministeri, arrel d'informes del CRAM, s'ha canviat i s'ha assessorat a la flota mediterrània de palangre per introduir un bitxero o una pèrtiga i poder tallar el sedal a ral de boca. Només amb aquesta petita manipulació per part del pescador considerem que més del 60% de les tortugues marines podran sobreviure. A 35 quilòmetres del CRAM terra endins, la investigació continua a les instal·lacions del Servei d'Ecopatologia de Fauna Salvatge de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquí, o a les instal·lacions d'altres departaments, les tortugues poden ser examinades amb una gran varietat de tècniques distintes. Els resultats d'aquests exàmens poden ser decisius per saber com protegir-les. El principal problema de conservació de la tortuga babau en aquesta part del Mediterrani és la pesca amb palangre, quan les tortugues s'empassen als hams destinats als peixos. Aquests hams no sempre produeixen la mort de l'animal. El principal problema ve donat pel fil unit en aquests hams que provoca el denominat efecte acordió. L'efecte acordió es produeix quan el fil unit a l'ham que està clavat a l'esòfag de la tortuga va transitant per tot l'aparell digestiu i amb els moviments intestinals es va tensant progressivament, va compactant aquests budells, produint una necrosi i de forma irreversible la mort de l'animal.